participem a una ruta cicloturista per la Marjaleria de Castelló de la Plana. Descobrirem la importància ambiental d'aquest anell verd que envolta la ciutat, però també aprendrem a llegir les línies dels seus paisatges des d'una mirada històrica i cultural. Guiats per l'equip d'Itinerant Tour, ens preparem per a pedalejar entre antics arrossars, alqueries, bancals d'hortícoles i un mosaic de cítrics, fins a arribar al brollador d'aigua dolça que atorga forma i vida a la Marjal. Si voleu acompanyar-nos, preneu nota d'aquestes coordenades. Meridià 0, paral·lel 40. Comencem! Per així, perquè, bueno, ho podeu veure, tenim un puesto d'ombra boníssim, val? La ombra d'una surera. Tenim així una surera. Realment, este arbre, si vingueres a una Marjal, és un arbre que no trobes. No està de forma natural així. Però bé, així el tenim en el nostre camí, que mos fa ombra perquè puguem parar, podem veure, podem descansar un momentet. I bé, m'agrada molt perquè és un arbre molt especial. D'acord? Este arbre té la capacitat de produir un material al voltant del seu tronc que es diu suro, val? Que nosaltres li donem una infinitat d'utilitats, però és que l'arbre també té la seva utilitat i és que se protegís dels incendis. La Marjal, originalment, era una zona molt, molt arbrada. Salses, oms, xops, moreres, tarius, d'acord? I la seva la funció que tenia posar tots aquests arbres així era per a fer ombra per als treballadors del camp que feien aquestes jornades tan i tan llargues. Però què va passar? Als anys 50 va començar la mecanització del camp. Vam començar a treballar la terra en l'ajuda de màquines. I com vos podeu imaginar, el tindre uns arbres grans al voltant de tot en les màquines per a treballar no és compatible. D'acord? Aixina que es van deixar els arbres o dins de les masies o a la voreta dels camins. Els altres es van eliminar. I aixina és un poc com la coneixem ara. I bé, abans de continuar, d'ací fins a arribar al pinar i tot, veureu que trobarem tots aquests tarongers, que són de la varietat Clement Nulles. D'acord? Aquesta varietat és la més plantada del món. Només a Espanya n'hi ha unes 81.000 hectàrees. I bé, aquesta varietat va sorgir a Nulles com una mutació espontània de l'arbre de la clementina, que això sí que el coneixereu també. Va ser a l'any 1953, vull dir, realment, històricament parlant, estem parlant d'una varietat prou nova, d'acord? I bueno, si vos fixeu ara, continuarem per tot i continuareu veient aquests camps de tarongers d'aquesta varietat, d'acord? Feu un glob d'aigua, amaniu-se i continuarem camí, d'acord? D'ací poquet arribarem a un altre dels punts d'interès de la ruta, on podrem veure de quina manera a través d'una figura de protecció ambiental s'ha aconseguit protegir un recurs finit i absolutament important com és el sol. Mireu, pedalegem una miqueta més ràpid i estem a punt d'arribar. Ja veureu. Mireu, ací tenim una senyal, el motiu per el qual parem, que posa zona de suelo no urbanizable protegido. El sol, la terra, està considerat com un recurs natural no renovable per la quantitat d'anys que tarda, per exemple, un tros de terra en el que s'ha construït, en convertir-se una altra vegada en terra fèrtil. És a dir, si ara plantem un camí, una casa o el que siga, ens estem carregant milers d'anys de treball de l'evolució de la capa fèrtil de la terra, del treball que han fet totes les forces vives i no vives per a fer que este sol siga fèrtil. I justament la Marjal de Castelló és una terra que té una fertilitat molt especial i és degut al seu tipus de terra, que si vos fixeu, no sé si ho podreu veure, és una terra molt fosca, perquè ha passat la gran majoria de la seva vida sota l'aigua. I per això, cada vegada més, les administracions s'estan donant compte del valor que tenen aquestes terres i entonces està començant a protegir simplement trossos per evitar que simplement s'edifiquen per el valor agroecològic de la terra, com ja vos he explicat, i pel simple fet de guardar aquesta terra per a temps futurs, que mai se sap, no? Que millor que donar-los a les nostres generacions o a les pròximes, doncs per lo menos terra fèrtil, no? No donar-los tot
en una terra que ja no val per al cultiu perquè està tot edificat. La nostra pròxima parada és una zona on abunda l'ombra i la frescoreta. Com veureu, anem cap a un espai que la ciutadania castellonenca s'estima moltíssim com a àrea recreativa, de descans. És un lloc on totes i tots els que vivim ací, o hem passat bona part de les nostres vides, hem celebrat en més d'una ocasió un berenar o un dinaret de pa i porta. A més, està recuperant-se la biodiversitat de la zona. Ara veurem. A on estem? Estem en el Parc del Pinar. Per què és molt, molt important el Parc del Pinar? Perquè és l'últim trosset que hi ha d'una antiga deessa. Què és una deessa? Mireu, la marxaleria, vale, que hem parlat i que anem a recórrer amb la bici, abans era una albufera. Tots els sediments que s'emportava el riu Sec i altres barrancs, el mar va formar una restinga, una formació de sorra des de Benicàssim fins a Almassora. Ara ja només tenim el Parc del Pinar, però això és tan important. Però el Parc del Pinar era propietat del comte de Trastàmara, que després, en el segle XV, ho va adquirir l'Ajuntament. Va utilitzar per a fusta, vale? Per a fusta per a les barraques, per a pastar la ramaderia, vale? Agafava, per això no vegeu ací ningú tipus d'arbust, perquè la ramaderia veïnal pastava per ací. Vale? Vegeu aquestes línies ací com de corda que estan allí. Són zones de recuperació que l'Ajuntament ha decidit per fi recuperar la zona arbustiva del Pinar, vale? Per a recuperar aquest ecosistema que la ramaderia s'ha menjat. Pues això és un poquet el que és el Parc del Pinar, el reducte de lo que seria l'antiga deessa. Ens apropem a la gola del riu Sec, que serà la pròxima parada. Vale, sabeu quin riu és este? Lo primer. Val, molt bé, riu Sec a Castelló, riu de Borriol a Borriol, és el mateix. Però on pensàveu que desemboca el riu Sec? De forma natural, al mar, no? No és lògic, com quasi tots els rius. Doncs pues no, molt bé, desembocava a la Marjal, d'acord? Però això ocasionava unes inundacions naturals, doncs pues el que servien aquestes comportes és que quan s'havien d'inundar els camps, aquestes comportes se baixaven. Entonces jugaven en el nivell de l'aigua i omplien, inundaven els camps i ja després les obrien i tornaven a drenar tota l'aigua que havia inundat tota aquesta zona. Ara simplement s'utilitza pues, per a controlar les inundacions que solen haver a la Marjal i per a ajudar, junt amb motors, a traure l'aigua dels terrenys inundats. D'acord? Així a la platja del Serradal, com podeu veure, veu aquesta part que està balladeta, que té, a part de la sorra, l'arena i tot això, té unes plantetes, unes dunes... Pues és una microreserva de flora i fauna, superimportant, d'acord? I un dels motius és aquest animalet tan bonico que veu ací, que es diu corriol camanegre. Damunt és un au que està en perill d'extinció, perquè què passa al tindre ells la casa ací? Que nosaltres estem ací veranejant, jugant a la pilota, pues passem pel mig, que si la pilota acaba ahí... Estem constantment molestant-los, val, pobres? Entonces, pues lo que hem de tractar de fer és intentar mantindre-ho, deixar-los un poquet en calma, intentar no xafar-hi les dunes, no entrar, no destrossar-les. Pues això. Val, pues ara el que anem a fer és continuar la bici, val, i anirem a buscar l'origen de l'aigua que és per ací, per la gola del riu Sec. La pròxima parada es tracta del molí de la Font, el brollador on naix l'aigua que li dona forma a aquesta marjal i un lloc ben fresquet. Així que la temptació de banyar-nos jo crec que serà forta. Bueno, com hem vist, d'on ve l'aigua que estava parlant tot el rato Patri ahí de la desembocadura, pues ve d'ací, del molí de la Font, ¿vale? És un brollador d'aigua, aigua dolça, aigua de molt bona qualitat, com vegem, hi ha un ecosistema
El Molí de la Font pertany al paratge natural de la Font de la Reina. El 1400 es va fer el molí que coneixem ara. Primer de tot va ser un molí de blat per a fer farina. Després, amb la industrialització, va servir per a la indústria textil, ¿vale?, per a fer draps. En el segle XX es va modernitzar, es va ficar turbines per al tema de l'aigua per a cultiu de l'arròs. ¿Vale? Aquest és el molí de la Font. Justament amb l'ermita té una història, una llegenda d'un gegant, el Tombatossals. Algú us sona? Bueno, Tombatossals parla de la història de Castelló, no? De l'origen de Castelló, i un dels seus viatges per a la conquista de les Illes Columbretes va partir del dia de Sant Francesc d'ací, del molí, ¿vale? D'ací, i després va tornar també a l'ermita, no? I això és, pues, vindre ací és parlar de la història de Castelló. I bueno, pues això, que això és història, ací és un ecosistema, vegeu la qualitat de l'aigua que tenim ací del molí de la Font. Ací hi ha un ratpenat que s'ha trobat que és molt especial, que és el ratpenat dels peus grossos, ¿vale? El ratpenat dels peus grossos és un ratpenat que està en perill d'extinció, que està en el catàleg de perills d'extinció d'Espanya. L'únic mamífer en perill d'extinció que trobem ací que tenim ací a la Comunitat Valenciana. I viu ací. Li agrada molt les cavitats subterrànies, molt a costa d'on? De l'aigua. Es pot menjar 3.000 mosquits al dia. Sí, sí, sí. I una... Claro, claro, exactament. Anem a continuar. Jo vaig explicar-vos una història molt interessant de com es localitza una persona, una cosa, amb el GPS. És gràcies a una història que té a veure amb això, ¿vale? Si jo tinc la meua latitud i la meua longitud, jo puc saber a on estic en qualsevol lloc del planeta. Castelló era un lloc molt especial per a dir que ací passava dues línies imaginàries, però importants per a entendre el tema de les coordenades. Una és la de Greenwich, que és la 0, que passa per ací, i una és el paral·lel 40, i es va fer al voltant d'este vèrtex geodèsic el parc del Meridià, ¿vale?, que també és un exemple de lo que seria una marxal. Isa, com va? Ei, molt bé, la veritat. Ja estem a l'última part del camí. Això per a tu és un passeig, perquè tu realment eres una cicloturista experimentada, una viatgera en bicicleta. Però està superxulo, la veritat, és molt interessant. Conèixer la gent d'Itinerant Tour, ho ha fet superbé. I jo he conegut coses de Castelló que no coneixia. I aquests tresorets culturals i ambientals que estan al costat de casa, però no sempre els coneixem. Així que de segur que repetim i tornarem a estar a l'est i a l'oest del món simultàniament. Al Meridià Zero. Molt bé, doncs jo crec que ja podem accelerar una miqueta la velocitat perquè estem a punt d'arribar a l'última parada, que serà l'ermitori del Lledó. Perfecte. Que es diu del Lledó per l'abundància dels lledoners, que era un arbre abundant i important. És el que, entre altres coses, es feia servir per a fer els bastons. Perquè fent-li un tractament amb calor té molta ductilitat, aleshores era una fusta que es podia treballar i tenia molts usos. Curiós. Terres que tenen una connexió molt arraigada a l'agricultura, d'acord? Els nostres avantpassats i demés, tot això eren terres de cultius, són terres molt fèrtils. I que dos llauradors, com aquests que tenim així, que són uns llauradors de la Marxal, van trobar, llaurant, se diu, una figureta que, bueno, pues la van sentir com, ostres, la vista del Lledó no s'ha dit així. Se suposa que igual era una figureta d'una diosa fins i tot romana, no està del tot segur. Però clar, la van trobar així, llaurant entre els lledoners,
I pues, vam plantar així la basílica en honor d'això, perquè se va aconseguir com un miracle. Acomiadem el nostre itinerari cicloturista per la Marjaleria des de la Basílica del Lledó, un espai que precisament fa al·lusió al passat agrícola de Castelló de la Plana. Tornem a casa suades i ben contentes, amb un valuós aprenentatge a la motxilla. Cal conèixer, divulgar i preservar els espais naturals que envolten les ciutats. I si podem gaudir d'ells en bicicleta, encara millor.